Com cada any, carrosses i genets s'han aplegat a Sant Andreu per preparar-se per als Tres Tombs, una tradició que se celebra des de fa més de 150 anys arreu de Catalunya. La festa es fa en homenatge a Sant Antoni Abat, considerat el protector dels animals domèstics i de càrrega. Són molts els que ja fa anys que hi participen. I val la pena i de fet, com que tradicionalment ja havies vingut de petit, ja havia, com que hem tingut sempre animals a la família, doncs desitjaven i ara doncs, gaudeixes des d'aquí dalt. Animal de compañía, ¿quién lo tiene? Hay que bendecirlo. Antiguamente se bendecía para el ganado, pero ahora de compañía los animales. És una festa bonica d'una llarguíssima tradició aquí a Sant Andreu. Cada any pues, fem aquesta celebració dels Tres Tombs, que jo crec que és bonic. Veus els crios i els pares que disfruten d'aquesta festa. No? Un dels moments més esperats és la tradicional benedicció dels animals que s'ha fet davant de l'església de Sant Andreu del Palomar. Una benedicció que les mascotes més menudes no s'han volgut perdre. Hem vingut a beneir a la gossa, la nostra gossa que es diu Pruna, que té 5 mesos només. Para que el perro lo bendiga el padre, porque es el primer año de vida de él. Y estoy muy orgullosa de venir a que lo bendiga el padre, porque es precioso y es muy, muy cariñoso el perro. En el barri de Sant Antoni agafarà el relleu d'aquesta festa, on tampoc hi faltarà la guerra de caramels.